Hola a tots i a totes, com esteu? Mireu, em presento. Soc l'Alba i soc mestra de primer de l'Escola Puigsoler. I avui us explicaré un conte. Aquest. Els fantasmes no truquen a la porta. Esteu preparats? Doncs som-hi. L'ós i la marmota es troben cada tarda. Juguen als dards i a trobar tresors amagats. L'ós balla i la marmota canta, com si fossin estrelles. Tots dos es peten de riure. Al capvespre, s'estiren sota els arbres i contemplen els dibuixos que les branques i les fulles fan al cel. Una tarda freda, com un glaçó, l'ós va anunciar amb un somriure: «Avui vindrà l'ànec a jugar amb nosaltres». A la marmota no li agradava l'ànec, ni l'ànec ni cap altre animal que vingués a espatllar les seves tardes amb l'ós. Mentre l'ós estava ocupat cuinant un pastís per berenar, la marmota va fer un cartell que deia: «No molesteu, no hi som!» I el va penjar a la porta. No van passar ni 3 salts de marmota que van trucar. L'ós havia anat al rebost a buscar mores per fer un suc i la marmota va córrer a obrir. Era l'ànec, amb un somriure d'orella a orella. «Que no saps llegir?» li va bordar la marmota. «Sí, però tinc una pregunta», va dir l'ànec. «Quina pregunta?» «Com us podria molestar si resulta que no hi sou?» «És que sí que hi som, però no del tot. De fet, som fantasmes!» Va bufar la marmota i tot seguit va escriure amb lletres grans damunt el cartell: «Som fantasmes!» i va tancar la porta al bec de l'ànec. «Ha arribat l'ànec?» va preguntar l'ós des de la cuina. «No pas, d'això... Era un venedor de regadores», es va inventar la marmota. «Un venedor de regadores? Que estrany», va rumiar l'ós. «Fem una partida als dards?», va proposar la marmota. «Vull esperar l'ànec, em comença a preocupar. Potser... Bé, ja saps que els ànecs són somiatruites i romancegen». «Ai, i si s'ha perdut?», es va imaginar l'ós. «Tinc gana, i si comencéssim a menjar el pastís?», va intentar distreure la marmota. «Potser n'hi ha passat alguna. Aniré a buscar-lo», va fer l'ós. «Mira, hi vaig jo», es va avançar la marmota tot d'una. «No fos cas que et constipessis el nas». I decidida va anar cap a la porta i la va obrir. Tot seguit, la va tornar a tancar d'una revolada i va córrer amb els ulls que li botaven de les òrbites. «Què t'ha passat?», es va amoïnar l'ós. Va intentar articular la marmota. «És que era un fantasma!» «Va actuar l'ós pedrer. Primer un venedor de regadores i ara un fantasma!», va exclamar l'ós. «Vaig a veure què passa».
Mireu. Que és un fantasma? Potser sí. Anem a veure. L'ós va creure que era un ninot de neu, però quan s'hi va apropar va reconèixer els ulls del seu amic i va exclamar: «Però, Ànec, què hi fas aquí sense trucar?» «És que tinc una pregunta, però no volia molestar», es va explicar l'Ànec fent petar el bec. «Una pregunta?» va fer l'ós agafant-lo a coll. «Si vosaltres sou fantasmes, com és que jo us puc veure? O és que jo també me n'he tornat un fantasma ara?» «Ets el fantasma de la marmota, en tot cas», es va enriular l'ós. L'ós va tapar l'ànec amb una manta i va manar a la marmota que li portés una tassa de xocolata ben calenta. Els espetarrecs del foc i els xiu-xiuets dels flocs de neu omplien de calma el capvespre. De sobte, una ombra va ballar a la finestra i la marmota va xisclar. «Ho heu vist?» «El què?» va preguntar distrets l'ós i l'ànec. A fora s'escoltava un trepig de neu. Els tres animals van veure passar una ombra, com un llamp, i una altra, que s'amagava amb ulls d'espia. Les ombres bellugaven fent una remor silenciosa quan... va sonar a la porta. «No obris, que són ells!» va pregar la marmota. «Ells qui?» va preguntar l'ànec. «Els fantasmes!» «Els fantasmes no truquen a la porta», va fer l'ós anant a obrir. «Venim a veure els fantasmes», va anunciar l'estruç. La granota havia vist el cartell i havia escampat pel bosc que a casa de l'ós hi havia fantasmes. Els animals, que no havien vist mai cap fantasma i eren molt curiosos, hi van córrer a tafanejar. «Passeu, passeu!» va riure l'ós. «La marmota us servirà un bon berenar i us explicarà la història dels fantasmes». Mira quants animals, I així fou com la casa de l'ós es va omplir d'una bona colla d'animals, disposats a escoltar una història increïble de fantasmes. Aquí tots berenant. El cocodril, l'àliga, el llop, el coala, la granota, l'estrús, l'ós, el cérvol, l'esquirol, la marmota, el llop, el mussol, tots. L'ós, la marmota i l'ànec es troben cada tarda, jugant als dards i a trobar tresors amagats. L'ós balla, la marmota canta i l'ànec pregunta, com si fossin estrelles. Tots tres es peten de riure. Al capvespre s'estiren sota els arbres i contemplen els dibuixos que les branques i les fulles fan al cel. I mireu, el consell que ens dona aquest conte. Els llibres són com els amics, mai no n'hi ha prou. I esteu d'acord? Segur que sí. I ara sí, conte contat, aquest conte s'ha acabat. Espero que us hagi agradat
i molt feliç Sant Jordi. Disfruteu. Petons!